Benvingudes, benvinguts al segon vídeo d'iniciació a com es toca la gralla. Vam explicar que havies d'utilitzar el diafragma per llançar l'aire, no? Segon vídeo, la llengua. Aquest és l'òrgan que utilitzarem que utilitzarem per permetre que l'aire entri amb força a dins del tovell. Si no utilitzem la llengua, mai aconseguirem fer això. Ho podem aconseguir bufant com uns energúmens, però no aconseguirem mantenir aquest flux d'aire tan important que necessita l'instrument. Per tant, ens hem d'imaginar una presa, tot té clar? Una presa que aguanta una gran pressió, un gran volum d'aire, però sobretot una gran pressió, que quan s'esquerda i s'obre, o explota, com vulgueu, allibera una gran quantitat d'energia. Si no pensem d'aquesta manera i no utilitzem la llengua, gastem una energia molt gran per aconseguir treure molt d'aire que no ens interessa. Hem de treure poc aire a molta pressió. No és el mateix això que això. D'acord? Durarà molt més, tindreu molta més energia i estalviareu recursos. Per tant, imagineu-vos ara que la meva llengua és aquest dit. Aquí és on va la llengua, més aviat d'aquesta manera. Comencem a bufar i, evidentment, com que hi ha la llengua, l'aire no surt. D'acord? Sense parar de bufar, sense parar d'empènyer, apartem la llengua. En aquest mateix moment es produirà una explosió. Paaaaaa! I hem de continuar bufant de manera que mantenim aquest cabal d'aire i aquesta direcció i aquesta energia. Si no continuem bufant, si ens relaxem, s'abaixarà. Cas número 1. Imagineu-vos que aquest dit, en lloc d'estar... imagineu-vos que aquest dit està aquí. Ara el posarem aquí. Aquí al tovell. Per fer el mateix. No fem servir la llengua, sinó que utilitzem el dit. Faig força. No surt aire. I trec el dit. Si deixo de bufar, passa això. Si aguanto... Què és el que fa que articulem les notes? La llengua. D'acord. Exercici número 1 del segon vídeo. Utilitzar el dit. Bufant una sola vegada, molta estona. Segon exercici, fer el mateix amb la llengua. Diverses vegades bufant una sola vegada. Quan veieu que no teniu més aire, torneu a posar la llengua i només quan tingueu la llengua posada, deixeu de bufar. Quan tinguem la llengua posada, ens relaxem. Fins aquí, vídeo número 2. Moltes gràcies.